El comitè, més enllà d'un grup d'entitats, de les entitats que la formen, és una resposta ideològica, organitzada, cooperativa, a el que està passant amb la SIDA, amb el que ha passat tots aquests temps, el VIH-Sida, la infecció, les persones afectades, a la defensa dels drets de les persones. En definitiva, jo penso que és molt més que un conjunt. Per això deia que és una resposta ideològica davant tota aquesta situació. Per nosaltres el comitè és un espai de trobada de les entitats, de persones expertes, de persones que estan cada dia treballant amb aquests temes a peu de carrer, un espai d'intercanvi d'experiències, un espai per crear discurs, per innovar el discurs i sobretot i fonamentalment és un espai també per fer incidència política i millorar les polítiques públiques en relació amb aquests temes a Catalunya. De lluitar entre tots, de formar-nos més, d'equiparar programes o que tots treballem a la una o amb coses molt similars, és el que ens ajuda a formar part d'una plataforma on hi ha moltes entitats. És una oportunitat per poder també intercanviar experiències, conèixer recursos i l'important també penso jo és que totes les entitats, siguin més grans o més petites, tenim la mateixa veu i el mateix vot. El comitè sàpiga visibilitzar la feina que duen a terme totes les entitats, doncs jo crec que és un dels factors primordials que l'identifique com a plataforma. Crec que una de les qüestions més rellevants que ha pogut aportar el comitè és aquest espai, un espai en què hem pogut pensar què volem. I ara el que ens toca és portar-ho a terme no solament amb els polítics o amb les polítiques, sinó realment amb tota la societat. I el fet de treballar, en aquest cas, en xarxa, en una federació com el Comitè 1 de Desembre, ens permet tenir un ventall més ampli i poder lluitar també per temes com és el tema de l'estigma, com és el tema de la discriminació, com és lluitar pels nostres drets i, per tant, exigir unes polítiques que també, com a persones afectades, és molt important que tinguem una veu. I en aquest cas el comitè també ens permet alçar la veu, tenir un esglaó molt més alt del que com a entitat podríem tenir segurament. I el comitè és el que ha pogut aconseguir, ha aconseguit aquesta recerca activa, aquesta protecció, diria jo, de la recerca de drets i lluitar que aquests drets puguin ser factibles i que no sigui una cosa a llarg termini, sinó que sigui una lluita i una reivindicació diària. Jo crec que hem aconseguit, totes les entitats del comitè, tenir una relació de treball molt professional i alhora que ens ha permès crear aquest nou discurs en relació a les polítiques del VIH que d'altra manera no s'estava creant. El que significava el comitè era la resposta. O sigui, no era tant una entitat, una federació. O sigui, el de menys és l'estructura del comitè. El que era més important és que érem capaces o hem estat capaces de donar la resposta que realment la societat necessita. Important en temes socials, jo crec que, i més, suposo que amb les ciutats grans igual que amb les petites, però és treballar en xarxa, amb la gent que es dedica a això a la teva zona, tenir contacte amb els assistents socials de base. Tota aquesta manera de treballar el que ens porta és a crear una nova forma d'entendre l'acció comunitària, l'atenció i la sensibilització i incidència política. El que nosaltres estem defensant és un model de salut pública, és un model absolutament necessari per poder canviar la societat. I el comitè jo penso que en això és com a molt pioner perquè estem a l'avantguarda de tot el que està succeint i fent pressió i reclamant els nostres drets perquè no es vulnerin. És el nostre punt de confluència, és a dir, la defensa dels drets i d'aquests drets que engloben a totes les persones, no només a persones amb VIH. El pilar fonamental del que és del comitè és la lluita dels drets humans, la lluita del tracte del respecte igualitari i poder aconseguir el que és que convivim i estiguem en una societat on no hi hagués cap mena de discriminació. Jo penso que la nostra resposta ideològica i pel que formem part del comitè és perquè les coses s'han de bellugar, s'han de canviar, s'han d'empentar. I jo penso que la societat civil ha de fer això. És a dir, que no ens hem d'adaptar al sistema perquè el sistema digui que hi ha unes normatives que s'han de complir,
Si aquestes normatives no són justes, si no responen a una justícia social, penso que les entitats del comitè tenim aquesta responsabilitat i des del coneixement, des de la proximitat i de l'experiència. Crec que una de les coses importants i més importants del comitè és haver integrat que l'única manera de transformar la societat és transformar-nos a nosaltres mateixes. Som centenars, Que treballem per a milers. som el comitè.